de la paraula de Déu d'avui tenen un tema encoratjador comú. Independentment del que passi a les nostres vides, Jesús, ressuscitat sempre, és amb nosaltres. Déu és sempre a prop dels qui el busquen i volen viure en la seva presència, fent la seva voluntat. La primera lectura dels Fets dels Apòstols es pren del principi de la primera proclamació pública de Pere sobre Jesús i ens explica com Déu va ressuscitar Jesús de la mort, complint així les profecies messiàniques sobre els promès descendent de David. L'episodi d'Emmaus descrit a l'Evangeli d'avui ens mostra un Déu que no ens abandona, que estem ferits i decebuts. El missatge de les lectures de l'Escriptura d'avui és que els seguidors de Jesús mantindran contacte amb el Senyor ressuscitat mitjançant l'oració, l'Eucaristia i la Bíblia. Les lectures també ens recorden que la nostra creença en la presència de Jesús en el pa i el vi consagrats ens ha d'ajudar a comprendre millor la seva presència a la Bíblia i a la comunitat de creents i de culte. En el context actual, tot el món és segrestat pel coronavirus, que s'ha endut vides a tota la terra de diferents països. Els nostres pares, familiars, parents i amics. És una situació trista per a nosaltres. Aquells deixebles també estaven tristos mentre viatjaven a Emmaus i no van reconèixer Jesús, però el van acollir com un foraster, tal com van aprendre del seu Senyor, quedat amb nosaltres. El foraster pren el pa, el beneix i comparteix, i els deixebles recorden i reconeixen que era Jesús. I quan van tornar a Jerusalem, van compartir la notícia que Jesús ha ressuscitat. Aquesta nova continua encara també en el temps del coronavirus. A través del servei desinteressant del Departament Mèdic i dels funcionaris governamentals del país. Molts ja han sacrificat la seva vida pel país per salvar la humanitat a causa d'aquest virus. Amics en Crist, la
tristeza dels discípulos va anar despareixion quan Jesus va partir el pa i el va compartir. I tornem a Jerusalem. Així doncs, aquesta situació del món també és capgirada i tots tornarem a la felicitat i superarem aquesta tristesa tornat a Jerusalem, que vol dir tornar a Jesús. El Senyor ressuscitat ens beneixi a tots.